Feia fred, molt de fred a Son Moix el dia que el Mallorca rebia el Sabadell. Era el 3 de desembre passat. Partit sense gaire història al terreny de joc, però molt calenta a la sala de premsa. Poc es va parlar del 0-0 final i molt de l'arbitratge. Estira i arronsa entre el tècnic del Sabadell, Toni Saligrat, i l'entrenador del Mallorca, Vicente Moreno. Difícilment se queden amb inferioritat numèrica. No me creo que haya dicho eso. ¿Sí? Normalment els penals les piten a favor, no les piten en contra. Bueno, lo primero que tenemos que hacer es, y además están ahí las estadísticas, y es saberse las estadísticas, ¿no? Sabérselas. Mans dubtoses no se piten a l'àrea del Mallorca, a l'altra àrea sí. El Sabadell ha recibido, o sea, le han pitado 4 penaltis a favor, nosotros 3, ¿no? Entonces ahí ya vamos por detrás. Jo crec que al final no arribarà amb aquesta distància tan gran, perquè això està molt igualat i costa molt guanyar a qualsevol. Me hace gracia. Yo creo que hacemos muchísimas cosas como para achacar que nosotros podemos estar en la actual situación porque nos han pitado 3 penaltis durante toda la temporada a favor. Aquesta roda de premsa es va convertir en un bon mal de cap per a Vicente Moreno. D'ençà d'aquell dia, més d'un rival ha acusat el Mallorca de tenir els arbitratges a favor. Sigui com sigui, 4 mesos després d'aquestes declaracions, Moreno i Saligrat es tornaran a veure les cares. Aquesta vegada serà la nova Creu Alta, un partit que pot servir els vermells per proclamar-se campions del grup tercer.